dos, tres, però ben i sobra. 1, 2, 3, ja! Joder. Hola, sóc l'Aina. Hola, sóc la Leire. Hola, sóc el Garri. Hola, sóc l'Abel. El Miquel. Hem vingut a 5 a fer una tier list I a passar-nos-ho molt bé. sobre, em sembla que sèries infantils catalanes. De TV3, Super 3. Som-hi! Això d'avui és la nostra tier list de sempre, però un petit gir. El que no estigui d'acord, a la banqueta. Ui! A veure, Número 1, Mira, Anem a buscar. no em sé... Número La 1, bola ja. del drac. No, Jo si no és número 1, no estem d'acord ja. no estic d'acord. I marxaré. Mínim 4. 4, Vuit. 4. Però què 4, 1? No ens posarem Això és el d'acord. millor, és que no estem d'acord ja. Tu pensa que hi ha la Tori. Per mi, o Però sigui... que no ho fiqui No, clar. Leire, tu no manes, tampoc. Però el 4, Aina, és que... Vinga. No. No, vinga, Patim, vinga. patim ens i hem de bola. posar d'acord. No, ja està, ens hem ficat d'acord. No. A veure, Ens hem ficat d'acord. Garri, Però a veure, si no ho mirem per donar cal la Sí, vida. amb el És meu que ja germà, m'està posant sempre. nerviosa. Vale, òbviament jo veig més a prop de Lu que del 8. Trobo que és una bona sèrie amb un rerefons. Amb Però el no. rerefons de la mort. Vale, Aina, canvia't fan un dels dos. Però és que tampoc em sembla que Vinga, sigui va. un Però a veure, no fiquis 4. Ara puc votar també, 2. 2, vinga. Uf. Les tres bessones, ensenya-ho a càmera. Però 8. Per mi ha això... marcat molt, eh? No, això ha marcat infància, hermano. He de dir que les mirava, en tinc bon record, però no tinc el millor record. Un 6. Jo un 6-5 també votaria, I tu? Pues un 6 també, no? Nah. No, jo un 8. Pues a la puta calle. Al carrer. Adeu. Per mi era un usat. Xico. Oh my god. Pingo. Fucking Pingu. Pingu is in the house. Pingu era... estava bé. Per Per mi mi... és un bon 4. Jo diria que 3 i tot, eh? Tant... Miquel? Jo és que molt Pingu, És tinc. que el fet de que no parlessin i fos tan bona... És que és... En sèrio? No hi havia diàleg. Tu saps el Un pressupost tres? que ficaven amb aquella Un merda de moment. sèrie? I funcionava? Esteu veient totes les que queden? No, I diria ja- un 4. Molt bé, Diria un 4, Abel, em sap adéu. Vinga. Jo, la merda. I qui aixeca? Vale. Següent. Uf. Espies de veritat. Jo crec que estava bé, però... Jo crec que em posaré bastant d'acord amb Miquel. No per Per un mi és bon un 3. 5. Per mi un 7. Leire? Un 3, com a mi. Per què? Perquè potser hi ha el paper manetes, que no sé si ens l'han posat. O el mic 5 segons, o una Hòstia, mà de amic, 5 contes. segons no te'l compro, Leire. Però- Que horrible! Si els que pare ens va pillar que érem grans. I amic 5 A mi segons. m'agradava molt. O sigui, pensa que l'argument es repetia sempre. I no hi ha això. O sigui, no hi havia cap misteri. És un 3 per mi. Em sap greu. Oriol, tornem als orígens. Molt bé. 1, 2, 3. Oh, és Tom i Jerry, no, Jo això? un 8. A mi no em feia gaire gràcia, Tom i Jerry. 8. Que s'amagaven i es mataven, m'avorrien. Doncs per mi és un 5, per tant me'n vaig perquè ho tenia Vinga, molt clar. al carrer. Tom i Jerry és un 1. Era molt avorrit. Bueno, clar, és Tom i que Jerry, em Tots poseu... els capítols. Fàcil. Aquí, Bola de Drac, no quadra. No, tu sí que no quadres. Mira, jo bola Tu de sí que drac, no quadres. bola de drac. Estic d'acord amb la posició que hi ha de les espies de veritat, perquè Gràcies. he de dir que m'encantaven i estava Quina enamorat. t'agradava més? Ah, Clover. Oh my Ah, God. sí, eh? 100%. Quina calor que fa! I la que et fan venir! Bueno, el de més, doncs, me la sua bastant, la veritat. Bola de Drac no trobo que hagi d'estar aquí. Jo tampoc, eh? Aina, és que... Vinga. No, vinga, Patim, vinga. patim ens i hem de bola. posar d'acord. Crec que hauria d'estar més avall, em sap molt de greu, que els puretes que tenen 30 anys encara estan enamorats d'això. Ullo. El Pingu m'encantava, trobo que està molt bé el 4, les tres bessones haurien d'estar al 2, i estic nerviosa per saber quin serà el número 1. El Bob el Manetes. Tapa més si vols. Mira, Tom i Jerry per mi també és un top 5, eh? No. Tom i Jerry? tio, o sigui, que no parlaven i tot el qui rato la era el polla? mateix. El Miqui abans que ha dit que sempre era el mateix argument. Era el és de rasca i veritat, pica, què era però això? versió... Però què rasca i pica, tio? Que rasca i pica, tio. No te falta calle, va. I el Pingu 4, bueno... Mac. Mac. Xeca, ja t'han 1, xerrat. 2... Oh,
Aquí ja no coincidim. Me cago en l'ou, Aquí hem ocupat unes posicions... Detectiu Conan, anar fent el tonto amb el pingo. Pingo, tu. Uà, Anar veus? fent el tonto amb el Per pingo. mi això aniria on hi ha el pingo. Clar, qui ha decidit posar el pingo en 4? No, o més a dalt que les espies de veritat. Sí, què dius? Jo et diria que això està per sobre de Jo la això, Clover, entre el 5, Clover. entre el 5, el 7 i l'1, clarament és un 5. És que clar, No sé si esteu d'acord. entre 5, 7 i 1. Què has dit, tu? 5. 1 no, i 7 crec que hi haurà pitjors. No ho sé, és que només queden 2, Que tenim Mira, al a mi mig m'agradava 5 molt, segons. però la planto al 5. Jo 5, va, també, és que l'1... Pues pedra, paper i tisora i algú dels tres se'n va al carrer. Vinga, va. 1, 2, 3, pedra, paper, tisora. 1, 2, 3, ja. Se'n va ella, No. se'n va ella, ha Se'n van guanyat. ells, És com el zig-zag-zug, No, clar. no, se'n van ells i que Va, entrin xapa la reina, va. Jo crec que hauria d'estar més alt. Ja, però, clar... O sigui, espera, per no, mi això- Deixa'm parlar. No hauria ni d'estar al top, perquè no hauria ni d'estar... És que Clar, tenen... perquè parla, no? Deixa'm No, parlar. jo respecto que pugui agradar. Jo respecto. Bro, sí que feien Tom i Jerry en català, 100%. Sí, Sí, ho a feien. quina hora? Sí que el feien. No sé, però jo el Pel mirava. més prenit, perquè en comptes de mirar les notícies jo mirava això. 100%, jo també. Jo diria que com a millor argument és Bola de Drac i Detectiu Conan. Al ser per un públic Pagava petit l'argument. no ho entenies i només miraves els dibuixos. Per això entenc la reflexió de la Bel de Tom i Jerry. La Bel encara deu mirar algun pingo. 100%, no m'anava. És que poder l'hem liat, Bueno, Uah! Martin Mystery. Fica la butlla, bro. Això no és un set ni fumant. Hòstia, és que és molt... no es poden canviar els altres, no? És un... O sigui, aquesta sí que era una sèrie d'aquelles que te la miraves i molava. És que jo diria, Sí, però- però jo crec que també. Ah, però algú de marxar. I a més, no me la mirava... O sigui, jo me la mirava de més gran i tot, Bueno, més gran, vull dir que no era un Se la mira encara, Sí, 100%. Donar una mica de por i... Això cridava. Por, donava por. Però el puto alien aquest que anava amb el disco aquest flotador... No, era molt bo, era molt bo. A mi m'agradava molt, també. Doncs va, qui marxa? Vinga, va. Era Pedro, paper, tisora, xaval. 1, 2, 3, però tisora. 1, 2, 3, ja! Joder. I si diem 1, 2, 3 ja? Vale, i ja! Al carrer. 1, 2... Hòstia. Per mi és un 7, Per mi és clarament. un 7, també. Pitjor que Bola de Drac, pitjor que... Jo crec que estem cancel·lats ja. És que el Miquel se l'ha mirat, el Miquel se l'ha Jo me l'he mirat. mirat, però de gran, he de dir. I t'has llegit els llibres. I està molt bé, però... Està molt bé, digues alguna més. És que només sé One Piece és Zoro o Sanji. És que és això, One Piece. És una mica massa llarg per lo que és, però val la pena. Jo s'ha de dir que només m'he mirat la part en català, en castellà o japonès em fa molta mandra. És molt llarga i sobrevalorada. El nostre amic Roger Martín és molt friqui de One Piece i el Miki es va aficionar també. Total, que cada cop que anàvem a sopar m'enviaven whatsapps perquè els hi digués coses a un i a l'altre sobre One Piece i m'havia de prendre frases abans dels sopars per dir a un i a l'altre. Però han estat Per fetes mi- per lligar o no? Han estat fetes servir per lligar o no? No. Ui. Jo crec que sí, Sí que les va fer servir. Qui? No menteixis, tu. Ah, és veritat! Sí, és veritat, vale. Ara no m'havia pillat. Una vegada vaig conèixer un noi que li agradava One Piece i vaig tirar dels whatsapps del Miki i li vaig dir alguna És que és frase molt en bona plan, aquesta història, Uah, fa dies que no puc dormir. Tu què creus que són les ombres de Cyril en Paco? Ai, no, aquí. Ja t'ho diré després. Si no queda matxo. Ah, sí, sector home, inclusivitat. A mi Tan em sembla tota la fatal. No estic d'acord amb absolutament res del que hi ha en aquesta llista. Que natural, Per mi, 1, 2 i la resta em són bastant igual. Però jo aquest no sé ni què és. Marxa, mira, tens la porta allà baix. Ja Què és? Com es diu Jo això? tampoc, Sembla que era la banda del patio, que pot ser. Això no era del Disney Channel. Jo vull dir que això, per mi, l'únic que canviaria de tota la tier list aquesta, Foneu ja, això aquí i això aquí. Mare de Déu. Visca el Tom i Jerry, tio, és el millor de la meva infància. Jo he de dir que Tom i Jerry també m'agradava bastant, Ah, sí? però no tenia la vela a l'equip i he hagut de marxar. Ei, si t'has vist aquest vídeo de 5 fins al final, moltíssimes gràcies. No t'oblidis de compartir aquest vídeo, que és en català i s'agraeix. Adéu.